Hola, bona tarda. Mira, que som de l'Ajuntament de Barcelona i estem fent una campanya de sensibilització per la neteja aquí a Ciutat Vella. Són dos dels informadors que recorren el districte per donar consells sobre bons hàbits en aspectes de neteja, civisme i recollida de residus. Aquesta acció forma part d'una campanya per conscienciar els ciutadans de Ciutat Vella, ja siguin veïns, comerciants o turistes, de com disposar els residus domèstics. El que notaríem és una ciutat més neta i amb menys necessitat de netejar. Al final, aquest segon aspecte és el més cridaner i el que ens agradaria més aconseguir. Però la campanya també és una oportunitat perquè els usuaris puguin fer les seves suggerències. Com creu que seria més entenedor per ells, per portar idees, de dir, pues amb un imant a la nevera, potser, o... Alguna... A ser més visual, o sigui, més que res, perquè vull dir, en el que són paraules, la gent gran no ho acaba d'entendre. A Ciutat Vella conviuen diversos tipus de recollida de brossa, els contenidors convencionals, els pneumàtics i en els carrers més estrets la recollida porta a porta. Tot i així, un dels problemes habituals és que molta gent no llença la brossa al contenidor corresponent. S'ha detectat que és la necessitat més immediata, és sobretot el fet que les bosses de residus no s'han de deixar fora del seu element de contenció, és a dir, del seu contenidor o bé de la seva bústia pneumàtica. Això en una primera fase de la campanya. Més endavant s'informarà de com funciona la fracció orgànica o de com generar menys residus apostant per la reutilització o fent una compra responsable.